Hola, bona tarda. Us donem la benvinguda a Plaça Tisner en directe quan passen 6 minuts a les 5. Penúltim programa de la temporada i en què conversarem amb Antus, una de les millors veus masculines de jazz de casa nostra. Antus és cantant i compositor de jazz i presenta el seu nou treball, Love, un homenatge al cantant i pianista afroamericà Nat King Cole. És un passeig per les composicions del crooner dels anys 50 que va seduir el món sencer. Per conèixer els detalls d'aquest projecte, però també per parlar de la seva carrera com a referent del jazz a casa nostra, en un moment conversarem amb Antus, però abans us el presentem en forma de mosaic. Un disc, Lady in Satin, de Billie Holiday. Amb aquest àlbum es va decidir per dedicar-se al món del jazz. Una ciutat, Dublín, a la capital d'Irlanda, es va llicenciar com a músic de jazz i va destacar per la veu i el seu art compositiu. Una afició, la fotografia, sempre surt de casa amb una càmera analògica per prendre imatges en blanc i negre. Un record, el tocadisc de la seva àvia, quan tenia 8 anys, li va començar a posar els primers discos de jazz. Un lloc al món, el Mediterrani. Les seves cançons s'inspiren en la seva Sicília natal, però també en Barcelona i el Mediterrani en general. Una plaça, la plaça de Tetuán. L'Antus hi va conèixer la seva parella, a qui també dedica totes les lletres del seu últim projecte, Love. Com estàs, Antus? Benvingut. Moltes gràcies, estic molt bé. Que bé, me n'alegro. Escolta'm, has triat la plaça de Tetuán. Correcte. Perquè tinc entès que allà és on tu vas trobar el teu Love, fent una mica una picada d'ulleta al nom que li has posat al nou treball. Vas trobar el teu amor particular allà a la plaça de Tetuán. I de fet, ens portes un quadre que també ho acaba de lligar una mica tot. Correcte, així és. Doncs un dia de febrer xatejava amb aquest noi després d'un mes que ja estàvem en contacte i li pregunto per on ets, per on vas ara. Em diu, estic a prop de la plaça Tetuán. Jo dic, ostres, jo també acabo de deixar uns amics i em trobo aquí a prop. I, per era veritat tant, o et vas agafar un taxi per arribar ràpid i fer veure que era tot molt casual? Era veritat, vale. Però encara que no fos veritat, hauria agafat el taxi i hauria anat ja expressament. Ja m'ho crec. I per tant, ens vam dir, ens veiem a la boca del metro, Tetuán, i per tant jo estava recolzat en aquesta paret i ell va arribar i de part meva va ser un amor a primera vista i per tant molt il·lusionat d'aquesta trobada perquè doncs aquesta persona està fent doncs que els meus dies doncs siguin més alegre, més xispa i també és una font d'inspiració per mi per després cantar en els meus projectes doncs Love. Clar. Llavors l'amor, este Love que cantava Nat King Cole i qui de fet parlarem força després. Regna encara ara a la teva vida personal i professional també? Correcte. Per tant, diguem-ne que estic en el meu moment més àlgid, perquè tant en l'esfera personal com en l'esfera professional, diguem-ne, el Love amb punt d'exclamació, perquè hi ha coses que s'han de dir amb passió i amb contundència i amb decisió, doncs són ingredients molt presents en la meva vida actual, no? I per tant, com deia abans, és un moment molt molt àlgid, això mateix. Serà a una plaça, però no a la plaça de Tetuán, no al raconet on us vau conèixer o on va començar la vostra relació. Serà a la plaça de Massades, al barri de la Sagrera, divendres, a partir de les 8 del vespre, on faràs un concert gratuït dins d'un cicle que s'ha anomenat Cicles Jazz a la Fresca. I allà, com dic, de forma gratuïta, qui vulgui doncs, deixar-s'hi caure, com diu la nostra companya Núria, et podrà veure en concert presentant justament este projecte, que és nou, que li has dit Love. I és un homenatge, com avançava, al cantant i pianista afroamericà Nat King Cole. I si et sembla ara, escoltem una mica com sona i en parlem. Perfecte. L is for the way you look at me. It's for the only one I see. V is very, very extraordinary. He is even more than anyone that you adore can love. It's more that I can give to you.
Love is more than just a game for two. És una versió que heu fet d'una de les cançons més conegudes de Nat King Cole. Així és. Ell ho posava amb guions perquè anava com ho sentíem, no? Anava explicant cada lletra a què li remetia amb ell. I tu en canvi ho poses tot en majúscules i amb exclamació. Sí. Per què tant d'èmfasi? Perquè crec que estem vivint ara mateix doncs un moment difícil del punt de vista social, del punt de vista cultural, on l'amor es posa molt en qüestió i, per tant, com deia abans, hem d'escriure les coses amb lletra majúscula i també amb un punt d'exclamació, perquè hem vist com últimament a la dreta doncs censura obres de teatre, censura obres cinematogràfiques, posa en qüestió alguns drets i, per tant, em lligo una altra vegada a la plaça Tetuán, una plaça que pot ser per molts insignificant, no és una atracció turística, però ja hem vist com l'amor pot néixer en llocs on no t'esperes. I, per tant, veig com, tant del punt de vista personal com del punt de vista cultural, hi ha algunes amenaces externes que posen l'amor doncs, en qüestió. Del punt de vista personal, perquè hem vist en els últims 3 anys com l'homofòbia ha pujat i, per tant, hem vist agressions físiques i verbals a tot el país, a tot l'estat espanyol. Hi ha gent que hi ha mort al crit de maricón. I, sincerament, quan torno a casa, m'agradaria sentir-me lliure i no valent, perquè estic tenint de la mà la meva parella. I, per tant, aquí escric Love amb aquest punt, diguem-ne, d'exclamació. I del punt de vista cultural, per això que he dit abans, es qüestionen avui obres de Virginia Woolf de fa 100 anys en aquests ajuntaments on l'extrema dreta està, d'alguna manera, governant. I, per tant, és just ara que amb passió, amb reivindicació i sobretot amb generositat hem de dir love amb lletres majúscules i amb aquest punt d'exclamació. Aquesta reivindicació de l'amor a través del jazz no la faràs sol? La fas Correcte. Amb un quartet de músics que t'acompanya, Mítels, aquí els tenim. Sí. No sé si és una formació habitual per tu, si toqueu plegats habitualment. No, són tots músics nous amb els quals tenia moltes ganes de col·laborar. Estem parlant de Irene Reig, que és una gran saxofonista i flautista de l'esfera del jazz català, però també el Néstor Jiménez al piano, l'Andreu Moreno al contrabaix, el John Carranza, l'Andreu Moreno a la bateria sí. i el John Carranza al contrabaix. Tots ells han també contribuït als arranjaments d'aquestes peces. Vam seure i vam dir, què fem? Doncs cadascú va agafar la cançó, la composició que més li agradava i vam rearranjar aquestes cançons. Cançons que, com deies tu, són temes que Nat King Cole, amb la seva veu, els va fer més famoses, però també hi trobem composicions úniques que no són gaire conegudes i, per tant, encantats de poder regalar al nostre públic també composicions que abans no es coneixien tant. I creus que ara es coneix suficientment Nat King Cole, tot el que va aportar al món de la música? Creus que cal reivindicar-lo justament perquè no, perquè hi ha molta gent que no en té ni, no, potser no en tenim ni idea, no?, de quina va ser la seva aportació. Crec que en l'esfera del món del jazz, Nat King Cole és un personatge molt famós i més enllà també de l'esfera del jazz, però clar, en aquells anys 50, en aquells anys 60, crec que la seva figura en el món de la música popular ha d'alguna manera s'ha oblidat una miqueta. I nosaltres som aquí per recordar aquesta figura. Des del punt de vista musical, des del punt de vista com a compositor, però també i sobretot des del punt de vista humà. Perquè aquest home, primer de tot, es va transformar en el primer afroamericà a conduir un programa de televisió. I, per tant, va contribuir a la normalització de la figura d'un afroamericà en una segregació americana molt dura. I també, evidentment, el volem reivindicar com a persona que ha posat en primer lloc un valor universal,
love, amor. I clar, en aquells anys van ser moltes les amenaces de mort, les agressions físiques i verbals que va rebre després dels concerts només pel color de la seva pell. I són valors que encara avui, malauradament, hem de fer presents perquè una part de la nostra societat a vegades s'oblida de tot això. Per tant, un projecte ple d'amor, ple de joies, de cançons romàntiques, però també de reivindicació. Explica'm com vas descobrir tu Nat King Cole, perquè tinc entès que eres molt petit i va ser d'una forma molt fortuïta. Correcte. Sempre tenim a la nostra vida una imatge, un objecte, una situació que ens desperta, no? I, per tant, en el meu cas, jo recordo que anava a casa de la meva àvia i, per tant, ella, per entretenir-me, doncs, treia fora de l'armari un tocadisc. La meva àvia era de família molt humil i realment va fer una miqueta de sacrifici, d'esforços econòmics per comprar aquest tocadisc en forma de maleta i el tenia sempre allà guardat en l'armari. I quan hi anàvem, doncs, el treia i posava discos de vinil, entre els quals, evidentment, la música lleugera italiana d'aquells anys, però també música jazz, més melòdic, de Frank Sinatra i també de Nat King Cole. I és aquí on jo vaig escoltar la seva veu. Em vaig enamorar del cant, de la música, més endavant del jazz, però mai m'hauria imaginat que un dia, amb aquests artistes que m'acompanyen, retria homenatge a Nat King Cole. No és el primer projecte que dus a terme, ni molt menys. De fet, tens diversos discos publicats. Si anem al que crec que és l'últim, que va ser el 2021, que vas publicar Acrobatic Heart. Correcte. Sí? Farem una cosa, escoltem una cançó d'aquell disc i et faig una pregunta al respecte. Molt bé. És una cançó dedicada a tota aquella gent que arrisca la vida al mar Mediterrani per mirar d'aconseguir-ne una de millor, no? Quina mena de relació, de vincle, tens tu amb el fet migratori? Moltes vegades em pregunten si sóc àrab. I, per tant, crec que en la meva fisionomia, no?, hi ha algunes parts del meu cos que diuen fins i tot de potser d'on venia, no? Tots som emigrants i immigrants, especialment en el Mediterrani. Jo ara mateix soc un immigrant des de Sicília, vaig anar a Irlanda, d'Irlanda vaig venir fa molts anys aquí a Catalunya. Per tant, jo soc una persona que, com aquestes altres persones que hem vist en aquestes imatges de la meva cançó Mare Mortum, han viatjat i han buscat un futur millor. Jo crec d'haver tingut sort i m'agradaria regalar aquesta sort a totes aquestes persones que perden la vida en aquesta mar que es transforma en tragèdia. Per tant, sento el deure moral d'haver de dedicar una cançó a totes aquestes persones. I també per fer present a la societat que la música pot ser divertida, pot ser alegre, pot ser un moment d'entreteniment, però crec que els artistes també tenim el deure de sacsejar la societat, de molestar a qui està escoltant, de despertar una miqueta la nostra societat i recordar-li, dir-li: mireu el que ens està passant. El Mediterrani s'ha transformat en el cementiri més gran d'Europa. Hem de fer alguna cosa. Si et sembla, abans de ja deixar-te marxar, recordem la informació més d'actualitat, que és que fareu un concert divendres a partir de les 8 del vespre a la plaça Massades, al barri de la Sagrera. Allà podrem veure com desplegueu el vostre love, el vostre amor. Però no sé si et vindria de gust fer-nos un tastet aquí, aprofitant que tenim les càmeres i que tenim un plató. Siempre que te pregunto que cuando, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás.